Ens trobem a les portes de les eleccions municipals i l'alcaldable de Compromís per la Seu, el senyor Òscar Ordeig, doncs ens ha acceptat una entrevista no pactada, la qual cosa també té el seu risc, per parlar dels problemes de la Seu d'Urgell. Així doncs que, si us sembla, anem a parlar amb el senyor Òscar Ordeig. Es creu molt poc amb els polítics. Les sigles del Partit Socialista de Catalunya no apareguin. El cas d'en Jordi Pujol. Si vols anem a saludar el senyor Batalla. Hi ha molta corrupció aquí a la Seu. S'obrirà un Mercadona. Tens una compte corrent a Andorra. O sigui, l'aeroport de la Seu és com el de Castelló?